Hola, jo sóc la Irene, sóc de l'agència Hey Bloom, som una agència creativa i sostenible per a marques d'impacte positiu. El que fem és ajudar a marques del sector social, cultural, també amb marques relacionades amb la sostenibilitat, a emprenedores, a treballar també amb el feminisme, tot per fer estratègies de comunicació, ajudem amb les seves xarxes socials, també fem consultoria de marca, disseny. Al final, tot el que necessita una marca per començar o per tenir un impuls en un moment donat en el que necessita una ajuda externa.